Avui fa exactament 70 anys de l'entrada de les tropes franquistes a Barcelona per ocupar la ciutat. Aquella ocupació marcà el començament de l'exili de milers de soldats i civils republicans. 70 anys després, VilaWeb ha recollit des de la Catalunya Nord el testimoni de tres persones que van viure a l'exili des de tres punts de vista diferents. Josep Sangenís, terrassenc de 82 anys i fill d'una família narcosindicalista. Maria Rosa Marmé, també de 82 anys i filla de Pere Marmé i Mas, voluntari de Macià als anys 20 i soldat de la columna d'Estat català durant la guerra. I Reina Humbert de Grau, de 80 anys, filla d'una família d'Elna, que durant anys va acollir i ajudar desenes d'exiliats. Mira, el 39, jo vaig néixer amb 27. És dir, el 39, jo era una criatura encara, 12 anys. Es va passar que nosaltres vam vindre de Santa Perpètua a la Moguda, perquè el meu pare estava en una col·lectivitat. Vam vindre a peu. El temps que vam passar no ho sé, perquè jo ara mateix, jo me'n recordo que li deia al meu pare, papa, per què dormim per aquí a terra, a casa i al llit, així, aquí a la cuneta, així, a passar gana i res, així. Anem a un país democràtic del dret de l'home, explicava, jo no tenia res, me'n fotia per mal democràtic o per res més. I no t'hi estarem bé, si uns collons. Es van tractar molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, cap al camp de concentració, amb un hotel de 50.000 estrelles, sense manta, sense llit, sense quini, sense vàter ni res, molt ben tractats, mal parits. Mola, quina vergonya. I allà van separar els homes i les dones, es van separar, nosaltres, les criatures, amb la mare i el pare a un altre costat. Hi havia res a menjar i nosaltres passàvem per la filda, hi havia una alambrada i fèiem un fred passant per sota i anava a veure el pare i el pare es donava un bocí de pa. Estàvem contents i sempre és que vam relacionar que aquell pa saltava de la boca per donar-se a nosaltres amb els nens. Em vaig exilar amb la meva mare, era després de les festes de cap d'any i no puc dir que jo hagi patit amb aquest viatge ni no vaig anar mai amb un camp de concentració com altra gent, però ja sé que tinc amigues que han patit molt en aquests camps, però jo tenia la sort de tenir família a Toulouse. El viatge vam marxar de Castelló i vam passar, el meu pare ens va fer acompanyar pel seu xòfer fins a la frontera, fins a Cervera, fins a Portbou, exactament. Però el panorama, vam anar molt a poc, perquè la carretera estava plena de gent i verdaderament era patètic. Es veia la gent que tenien fred, que patien, aquells carros plens amb matalassos a sobre, la canalla a sobre, la gent a peu, mal vestits, es veien cansats. La mama va plorar de veure tot aquell panorama. I jo ho tinc, és d'això un record verdaderament, com diuen els francesos, poignant, que el tinc el cor trencat només de recordar-me això. Hi havia cotxes al costat de la muntanya, oi? Perquè quan no hi havia més gasolina els deixaven, els cotxes, i els trencaven perquè els franquistes no els agafessin, no aprofitessin. Hi havia vaques, hi havia cavalls, fins i tot gent que marxaven amb les ovelles. Verdaderament vam fer un viatge molt llarg quan només hi havia alguns quilòmetres. Vam ser rebuts molt malament pels francesos. I ara li dic el que va passar al meu pare, va entrar a Argelers amb els seus soldats, arribant a Cervera, va dir als seus, els va fer arreglar, va dir que érem una armada vençuda, però amb dignitat, i els va fer presentar les armes als gendarmes. I llavors van deixar les armes, i els van portar a Argelers. I allà, al veure el panorama,
Ell, anant a Castelló, ja va tenir la precaució d'agafar un jersei, un pantaló de civil, i es va canviar, va deixar l'uniforme als seus soldats i va dir, jo m'escapo, i feu com jo, no us quedeu aquí, si podeu escapar-vos, feu. I feu per maneres de no quedar-vos aquí. Argelès, hi havia ple de morts. Jo ho sentia, ho sentia, sí. Mais imagina, en febrer, a la plage, sense res de previst. El van ajudar la gent, que eren gent generosos, i que tenia pietat d'ells, és tot. Però el govern francès, i ja que els hi posava policia a partut. Donc, i també cal dir que aquí res era apuntat per això. I hi ha molta gent que eren malhonest, que han agafat joia de la gent que era sobre la platja, sense res, amb una tende i és tot, i gelava sobre la plaja. Quan els hem vist per la primera vegada a casa, eren tots ple de pui. Nosaltres hem agafat la gala, la gala, que és una cosa, un microbi. Hem agafat la gala i me recordo que dins d'un establissement de Perpinyà, cap a l'estació, hi havia públic una casa de bany i de dutxa. I eren obligades, el que anava a l'escola, d'anar a prendre un bany de sofre. Saps? Un bany de sofre per nos treure la gala que tenien, voilà, perquè en tenien a casa i n'hi havia a pertot. El pare de Josep Santgenís va quedar-se a Perpinyà, però la mare i els fills van tornar a Terrassa un any després d'haver-ne fugit amb el propòsit de refer la seva vida. No ho van aconseguir. Quan la repressió que hi va haver després de la guerra per nosaltres a Catalunya, en fi, jo estava a Catalunya, parlo a Catalunya, va ser dolentíssim, A la meva mare li van tirar els cabells i anava a fregar per terra, i quan fregava per terra, a Terrassa, que no era, la meva mare treballava el textil, li escopia endavant, Li escopia endavant i frega. L'any 1945, en Josep i la seva mare van tornar a Perpinyà. Anarquistes de la CNT, aquí a Perpinyà, es reunien a la plaça Aragó, al costat d'allà un tribunal de justícia, que allà hi ha el cafè de la P, que diuen ara, i abans era el Continental. I jo vaig fer molt temps de contrabando. De França a Espanya portàvem un material que feia necessitat allà. N'hi havia llarguets així, més llargs així, pistoles, i de vegades per guanyar una mica de diners, perquè això ho portàvem gratuïtament, d'armament de guerra, i de vegades portàvem agulles de fer mitja, que no n'hi havia, valia una fortuna, i portàvem un sac de 20 quilos, i passava la frontera, i amb això es guanyàvem 4 diners. Però això ho portàvem amb armes. I o sigui, l'agulla, fem diners amb les agulles i les armes gratis? Clar. Vostè el recorda, doncs, el projecte? Clar. Com el definiu? Diu que era molt alegre, aquest noi. Sempre estava content. Però tenia algú a la bragueta, per això, Tenia dos, I ara no, ara l'home està castrat, No té més de collons, no en té més. Està acabat. Per què ho diu, això? Perquè si en Puigcentí tenia dos collons, ara no en tenim. L'home l'he xatré completament, castrat, no... Oh, se revolta aquí, això no va bé, aquí allà, però què hi farem? I callen. No és el mateix, no és el mateix. Allà.
La Maria Rosa Marmé, en canvi, no va tornar mai a viure a Barcelona. I el que em sap greu és que el meu pare no hagi demanat en Tarradellas, que eren molt amics, de fer-me tornar allà en aquell moment, que em trobés alguna cosa per anar allà i treballar per Catalunya. Jo sempre que puc fer alguna cosa ho faig, Quan cada any vaig a Prats de Molló, els fets de Prats de Molló, i dic un discurs, i en els meus discursos, que tothom, el senyor Garriga està molt content de quan parlo, perquè dic, uniu-vos a tots, no importa que sigueu de dretes, d'esquerres, la qüestió ara és la llibertat de Catalunya, després ja veureu, amb les eleccions ja fareu el que voldreu. I a l'escola, a Perpinyà, va patir discriminació per la llengua. A Toulouse, quan em van posar a l'escola de seguida, i la meva mare a vegades venia a buscar-me a l'escola i parlava en català. Mai cap mestre, mai ningú ens va criticar de parlar català a Toulouse, mai. Però quan vaig venir a Perpinyà a l'escola, ens feien tanta vergonya que si dèiem una... Perquè aquí hi havia moltes nenes de pobles que a vegades no trobaven la paraula en francès o escrivien en català, i els castigaven el més fort càstig que hi havia, és a dir, sortir de la classe, anar a casa de la directora, i després et feien escriure 100 vegades, no diré mai més cap paraula catalana, i coses així, o escriuré bé en francès, o... Verdaderament era una vergonya, com si hi haguessin un disbarat. A casa de la família de la reina Humbert hi van passar desenes d'exiliats. Amb alguns van mantenir el contacte durant anys. De la vida de molts altres, en canvi, no n'han sabut mai més res. I la meva germana Einada s'havia enamorat d'un i me recorda que quan ell va marxar, potser 15 dies després, ella li apuntava, quan és petita, veus que la teva germana fa cosa, i ho mira, li havia apuntat un colí, i havia dit al meu pare que se volia casar, perquè calia dir al pare, que se volia casar amb la meva germana. I el meu pare havia pas estat content perquè havia dit, era un home d'aquesta època, que deia cal primer demanar, abans de festejar, cal primer demanar al pare si és possible, i ell i la meva germana no l'havia fet. Doncs quan s'ha avisat, com el meu pare s'ha avisat que la meva germana festejava aquest, que era el fill del negociant, aquest estudiant, s'han sentit algunes coses. I aleshores, doncs, va marxar quan ha pogut, ell va marxar, i la meva germana, doncs, 15 dies potser després, li va apuntar un petit col·li amb una camisa, em recordo que ho posava ben bé, i n'hi havia pas massa, la meva germana era a París, crec que tampoc, i una corbata, li havia apuntat això, i li ha fet un col·li i li ha enviat. Mai més, mai més. Hem sabut res d'ell, ni del col·li en parlem pas. N'hi ha sempre que han estat reconeixent i d'altres que mai més n'han sentit parlar. Quan t'arriba un home amb pui, magre, com això, i potser que era el sol que ens feia un poc por, sabe, l'altre, que era fill de negociant, que no feia pas por, aquest mai més l'hem vist, n'ha pas vingut mai regraciar i tot el que voldré. Després de 60 anys, hem pas saber que hi havia una maternitat a Elna, ni la meva mare. L'hem sabut, hi ha 60 anys després. La meva mare s'ha mort sense saber que hi havia dones que havien parit a Elna, a la maternitat. Tothom callava.